A mi m'havien dit que fes una mica de presentador, però ja ens podem donar per presentats, crec jo, i això que acaba de dir, bé, d'entrada moltes gràcies, evidentment, a Barcelona Poesia, a la Mireia, al Josep, per organitzar aquest acte, per convidar-nos-hi, a la Isabel Minguidón, la directora de la biblioteca, per la presentació, per tot, per tota la feina que fa la Biblioteca Mercè Rodoreda de Guinardó per la poesia, i per descomptat a tots vosaltres per ser aquí, per haver respost tan aviat i amb tantes ganes a un acte en record d'en Joan Margarit. És a dir, el Joan es va morir el passat 16 de febrer. En fi, com acaba d'explicar el Josep, ell crec que fa temps que es preparava per la mort. Havia hagut de viure experiències molt dures en la mort, molt especialment les de les seves filles, però era una qüestió que el preocupava i sobre la qual tornava. I ara comentava que sí, que crec que val la pena que expliquem coses que ens hagin passat amb el Joan, perquè tots hem tingut una relació d'amistat o personal amb ell, i una d'elles era aquesta, és a dir, parlava d'una manera molt oberta i amb molt poc prejudici i cap tabú sobre la qüestió de la mort i de morir-se. I en el meu cas, com en molt d'altres, doncs la darrera conversa que vàrem tenir va ser telefònica, obligatòriament, perquè jo era a Mallorca i ell aquí, i en fi, estava en la situació que tots sabem, del Covid, etc. Però per fer-me saber que es moria. És a dir, que li havien anunciat que ja estava, com ell deia, desahuciat. I m'ha fet gràcia perquè justament quan venia cap aquí he llegit un article a l'Ara Llegim de l'Eva Piqué que comenta ja el nou llibre, o el llibre pòstum del Joan, Animals de bosc, que el va deixar, no perquè fos pòstum, ell hauria volgut assistir vitalment a la publicació del llibre, però, en fi, haurà estat pòstum, i es veu, pel que comenta l'Eva Piqué, que parla de la qüestió de la mort i de la preparació per la mort, i que fa servir la paraula desahuciat en el poema, i que l'editorial li ha respectat. Bé, a part de la mort, jo havia pensat com a primer punt de partida, i després ja a partir d'aquí anirem derivant cap allà on l'Àngels i la Susana vulguin, parlar d'una altra qüestió que preocupava i obsedia en el Joan Margarit, que era la pròpia poesia. És un poeta que va dedicar molts esforços, moltes pàgines a reflexionar sobre el propi ofici, i que defensava unes idees estètiques molt concretes, molt determinades, i les defensava, per dir-ho així, a peu i a cavall. I les anava repetint i anava aprofundint i les anava desenvolupant llibre a llibre a través de molt de paratextos, pròlegs, epílegs, etc. I dos llibres, no un, sinó dos, dedicats específicament a la qüestió, unes noves cartes d'un jove poeta, que és un títol que fa esment en les cartes d'un jove poeta de Rilke, i després una poètica que va publicar recentment i que evidentment és un títol que ens remet fins a Aristòtil. Però fins i tot, i per començar, fins i tot el seu llibre de memòries, que es diu Per tenir casa cal guanyar la guerra, que és un vers dels seus, és un decasíl·lab molt margaritià, Per tenir casa cal guanyar la guerra, i és el títol de les seves memòries, i les obre amb una reflexió sobre poesia, que és aquesta, sobre poesia i sobre arquitectura, que ell moltes vegades, com he sabut,
lligada. El millor consell que un mestre li va donar mai al poeta que jo intentava ser el vaig sentir parlant d'arquitectura de José Antonio Coder. Una casa no debe ser ni independiente, ni hecha en vano, ni original, ni suntuosa. Sempre he pensat això mateix de la poesia. És el que diu Joan Margarit per obrir el seu llibre de memòries. I en fi, Susana, no sé, a partir d'aquí, què voldries dir-hi? Sí, doncs molt bé, bon dia. Sí, la idea de la poesia d'en Joan, jo crec que biogràficament era un poeta molt avesat a fer maletes, no? I llavors això, una mica aquesta vida de les pèrdues, de l'abandonar, del deixar, d'anar marxant dels llocs, el va fer un poeta molt essencial, en el sentit que buscava també en els poemes allò més definitori, més essencial, el que no és sobrer, per tant, no? I això ho aprens del Joan llegint el que ell deia dels altres poetes. Per exemple, quan gairebé et fa veure que la història de la poesia catalana gairebé és una història portàtil, no? Perquè diu, entre el Cuber i Salvat Papasseit, per entendre'ns, hi hem de posar tot, el nostre Baudelaire, el nostre Hopkins, etc. No? I certament el que tu dius és veritat, aquesta idea que ell estava molt preocupat per la poètica. Abans ho comentàvem, el fet que fos arquitecte i que hagués de defensar unes certes estructures, jo crec que el feia pensar també en les estructures que havia de defensar en la poesia, no? Una poesia que per ell era el cor del drama, de fet, no? I el que també dèiem abans, no? Que no només feia poètica escrita, sinó que quan t'agafava, a mi m'agafava per banda entre dos semàfors, perquè allò sorties d'una taula rodona o anaves a una lectura i ja et porto jo un cotxe, no? I llavors aprofitava, va, ja s'ha llegit, no? I això, i tal. I tu fas dietaris? Ah, no, que dietaris no se n'han de fer. Exacte. I llavors contínuament eren aquests xips de poètica que et regalaven els 5 minuts o els que siguin que hi ha entre un semàfor vermell i un semàfor verd, no? Jo vaig aprendre molt aviat que havia d'aprofitar i escoltar molt bé en aquests moments. Llavors, aquesta idea de l'essencial jo la veig molt en la voluntat de fer poemes que fossin pedra, que fossin veritat, però també la idea que aquesta veritat és una veritat canviant des del punt de vista històric, o sigui que cadascú ha de saber quin grau té en el seu moment històric, no? En aquest sentit, jo quan penso en la poesia de Margarit, em ve la imatge, no sé per què, una pel·lícula de l'Antonioni, Il deserto rosso, aquella meravellosa imatge de la Mònica Vitti passant per una perifèria industrial de refineries, amb unes boires, uns vapors que surten per allà al mig, la gent posada enmig d'aquestes boires, les vagues dels treballadors per una banda, i la imatge d'aquella mare que porta aquell vestit, ara en diríem vintage, no? Aquell abric verd i el nen vestit de groc, en un món que no és la ciutat bonica de Ravenna, sinó que és la ciutat industriosa, la que ningú voldria fotografiar, no? Jo crec que ella es va fer un tip, també per la seva feina, de mirar aquests paisatges que ningú vol fotografiar. I aquesta imatge de la mare i del nen per mi defineix molt bé el que és la seva poètica, que és aquesta tensió que tenia entre la voluntat de solidesa i la de fragilitat, no? Que sota aquest Joan, no? També hi havia aquesta fragilitat tan dolça que sortia en aquests poemes, no? Quan escriu un poema de l'autopista i et parla de l'ocell mort i aquesta mena de coses, no? No sé, llavors, com el defineixo jo? Doncs una mica, ell va anar a buscar, com diu a vegades, aquesta cripta de la poesia, això que està allà a dintre i que s'ha d'anar a buscar perquè és el que queda després de la monstruositat d'una gran catedral, per exemple.
I en aquest sentit, no sé, a veure, també la pel·lícula aquesta surt la cambra roja, no? Que els personatges destrossen, que també és una mica ell, no? La passió, el roig, el malestar, tot una mica. I de fet, el que llegim en ell no és l'home o l'ésser humà i el paisatge, sinó tot junt, no? I la destrucció d'una cosa amb l'altra també. I això és el que a mi m'agrada molt de la seva poesia. Bueno, de moment... Sí, és que clar, ens hi podem estar molta estona, però has tret tota una sèrie de qüestions, jo crec que bàsiques, quan es tracta del Joan Margarit i de la poesia. Una d'elles és la idea de la veritat, la veritat i el problema, per dir-ho així, de la bellesa, no? I que evidentment és una qüestió que també és clàssica i que ve des d'Horaci, etc. Però aquell se plantejava molt seriosament. I ara has dit una paraula que també és molt important, que és monstruositat, és a dir, ell percebia monstruositat en la vida quotidiana. Hi ha una monstruositat que el marca com a poeta i òbviament com a ciutadà, que és la guerra civil i la postguerra i la dictadura. Això, en fi, és una constant, no només des del punt de vista cívic i polític, sinó també moral, no? I en fi, ja està allà, és a dir, la qüestió del mal, la qüestió del dolor, de la capacitat humana per fer-nos mal els uns als altres, és també constant, no? En fi, Àngels, sisplau, tot el que ens vulguis dir sobre... Jo reprendré les paraules del Coderch, independent, ni fet en va, ni original, ni sumptuosa, però exactament què vol dir amb això? Què significa que no ha de ser independent, que no ha de ser original, que no ha de ser fet en va, que no ha de ser sumptuosa? Jo crec que ell, en un dels seus epílegs d'un dels seus llibres, ho explica de forma meravellosa i per tant em sembla que us llegiré el que ell diu. I cap pretensió pel que fa a l'originalitat. Si bé estic d'acord en línies generals amb Hardy quan diu que l'únic que podem fer és escriure sobre les qüestions de sempre, però intentant fer-ho una mica millor que els que ens han precedit, ho matitzaria dient que existim com a poetes gràcies al que van fer els nostres antecessors a les diferents tradicions i com a màxim, i en el millor dels casos, afegirem una mateixa pinzellada a aquest trist que és la història de la poesia, tot per crear, res per descobrir. Crec que amb això la resposta per què no ha de ser ni independent ni original, però per què no ha de ser fet en va. Crec que en això Margarit recupera una de les idees de Hilde Viedma, que és la dels poemes necessaris. Ell havia dit en alguna ocasió que de fet la poesia no parla de qualsevol tema, perquè els temes, com deia Borges, de fet la història de la literatura és la història de 4 metàfores eternament repetides, a les que simplement hi podem aportar això, el nostre modest punt de vista. I que per tant només aquelles coses que realment ens increpen, aquella mena de memòria sentimental que ell des del principi del seu primer cicle poètic, concretament crec que és en el llibre Aigua Força, ens diu això, la meva poesia repassa l'itinerari d'una memòria sentimental, aquelles fites que al llarg de la meva vida a mi m'han travessat i que d'alguna manera m'han provocat un desordre que només podia ordenar-se a través de l'element ordenador que per ell va ser sempre la paraula poètica. I després n'és sumptuosa, que és una cosa que a mi m'agrada molt, perquè si hi ha una cosa que crec que defineix d'una manera fonamental i bàsica la poesia de Joan Margarit, és aquesta necessitat de tendir cada vegada més cap a l'austeritat. No podem oblidar que el Joan, quan fa la seva primera revisió i publica el seu primer volum d'obra completa, el 2004, amb els primers freds, s'ha carregat 11 llibres de poemes, si no recordo malament, dels que només salva 30 poemes. I si comparem les variants poemàtiques dels 4 llibres que s'inclouen, vull dir, hi ha una feinada terrible i una dedicació, jo diria gairebé sobrehumana, per fer que el poema vagi a l'essencial, per fer que el poema es despulli de tots aquells elements que sí que han partit d'una anècdota, diguéssim, individual, d'una vivència, però aquesta vivència s'ha de transformar en experiència i només l'experiència és susceptible de que el lector entri en el poema i se'l faci seu.
allò que ell havia repetit en infinitat de vegades, no? de que al final és el lector el que completa el poema. I el Sumptuosa, tornem-hi. Recordo que el Joan Maragall m'havia explicat en alguna ocasió que amb l'arquitectura sempre havia tingut un problema, perquè diguéssim que la part que li agradava de l'arquitectura era la part fosca de les obres, és a dir, en el moment en què estan treballant els paletes, en què un podia rebaixar-se amb la humanitat de la gent que està construint alguna cosa, i que de fet ell deia ni pilars, ni pilastres, ni columnes, ni capitells han tingut mai per a mi l'efecte que ha tingut un mur de pedra en sec o fins i tot una simple bòveda. A mi aquesta manera de treballar, aquesta dedicació incansable al llarg de gairebé 60 anys de dedicació exclusiva a la poesia, sobretot seguint un projecte tan ben afinat des del principi, em sembla una cosa meravellosa i penso que en aquest sentit ha sigut per a mi un grandíssim mestre, per dir-ho d'una altra manera. A dins de les memòries hi ha un moment que explica quan descobreix, encara que parlaves de mestratges i d'influències i d'aquest despullament, d'aquest trajecte continu cap a l'essencialitat, diguéssim. A mi tot això sempre me fa pensar, evidentment perquè ell també sempre en parlava, en Machado. I de fet, a les memòries parla amb molta contenció emocionada de quan descobreix Machado, que és a Santa Cruz de Tenerife, quan era encara un xaval, no recordo quina edat tenia, però la família va anar per allà durant un breu temps i ell va anar a escola allà i parla d'un mestre, i això ell hi donava una gran importància a la figura dels mestres i això que deia la Susana, no? És a dir, ell exercia un mestratge, però era un mestratge tot bonomiós, diguéssim, és a dir, tenia una gran autoritat, et deia les coses d'una manera que podia semblar fins i tot dogmàtica, això és així i ja està, però estava oberta a la discrepància, no? I jo més d'una i de dues vegades vaig gosar del començament, no? Perquè home, imposava el seu, perquè ella provava, però quan ja vàrem tenir confiança de dir-li, home Joan, jo això no... Tu, és que ets un tal i un... Però bé, ja estava, no? És a dir, per exemple, recordo discutir sobre els tallers. Ell tenia una espècie de brega contínua amb els tallers... Que va plasmar molt bé en un poema, per cert. Perdó? Que va deixar plasmar sí, exacte, en un poema. Sí, que és un poema de crítica literària, que ell ho fa, això, de vegades, en els amants dels tallers. I allò que diu en el poema t'ho repetia i t'ho ampliava tot dinant, per exemple. Això dels besos i arraps, diu, això s'ho inventa, diu, és un vell, etc. I jo discrepava, no estava d'acord amb el seu punt de vista, però és igual, perquè, evidentment, amb ell comparties la poesia com el que és un fet viu, és un fet de la vida mateixa i òbviament ningú pot pretendre tenir una veritat incontrovertible sobre qüestions poètiques, no? Però ell s'hi esforçava a assentar la seva veritat, el seu punt de vista i a deixar-lo establert i a presentar-te'l perquè tu l'acceptessis o t'hi confrontessis, no? I no i era fins a un cert punt combatiu, és a dir, ell feia servir la lògica, si és A no és B, és a dir, no pot ser les dues coses a la vegada.
cosa que en alguns casos doncs, no sempre li va guanyar amistats, però bé, ell també ho acceptava. No? I després hi havia els consells que jo diria de moràlia que deixava caure, que també eren fabulosos. No? No sé, jo n'hi ha un que me va quedar i que després li vaig sentir repetir molt, quan ja tenia una certa edat, i diu, quan et fas vell, diu, recordo que feia una aturada i deia, diu, a veure, diu, un que és ruc de jove i arriba vell, diu, segueix sent un ruc. Diu, i ja està. I no de res més. No. Perquè, bé, era una qüestió que també se plantejava, el pas del temps, la bellesa, etc. Mira, els acudits, fins i tot. Ara que es parla tant de Madrid, hi havia un acudit sobre madrilenys que a ell li encantava, i que ja l'he repetit molt, que eren dos madrilenys que anaven per la Puerta del Sol, y un le digo al alto, digo, mira, digo, esta mañana pasaba por aquí, digo, y me he encontrado un enano, digo, le he dado una patada y ha salido volando. Y el otro se queda así, digo, hombre, digo, no sería un enano, digo, sería un palomo. Digo, yo qué sé. Bueno, doncs això ell el feia riure molt. Els acudits tontos, i bé, tot això era per parlar de Santa Cruz i el Machado. Bé, diu, a Santa Cruz se'n trenca la indiferència enfront dels temes que em proposen a classe. En una de les assignatures, literatura, Don Pablo, un professor baixet i prim, amb autoritat i calidesa alhora, se me va xocar aquestes paraules perquè són ben bé un autorretrat, com les que tenia el senyor Grimalta Rubí, que és un altre professor del qual ha parlat, ens parla d'Antonio Machado, amb poca referència a dates, dades i estils. El que fa és llegir-ne els poemes i relacionar-los en la vida, la del poeta i la nostra. De seguida ha tingut un grup de 4 o 5 que li fem fer hores extres. Llegim i rellegim els poemes. Machado, a través de Don Pablo Pou, serà l'entrada a un lloc del qual no tornaré a sortir mai més. Ho dic per aquesta cosa dels mestratges que queden. En fi, ell això després també ho du cap a un terreny que també ha estat, com tot en el nostre país i la nostra cultura, polèmic o problematitzat, que és la qüestió de les llengües i el català, el castellà, la tradició catalana, la tradició castellana. En la tradició, ja dic, ell hi té una relació no d'acceptació passiva, és a dir, ell no accepta la tradició així com li ve, sinó que hi entra a confrontar-s'hi, diu això sí, això no, Machado sí, Estellers no, etc., per exemple. I en fi, i tot això ha dut, ja dic, a una certa, diguéssim, controvèrsia entorn de les seves idees estètiques i dels seus posicionaments civils i polítics. No sé si per aquesta banda voleu comentar alguna cosa. Sí, aquesta elecció de la llengua també en ell és un conflicte més, no? Un conflicte que ell resol. Que ell resol i de cop, esclar, està parlant de la tradició castellana com si fos també la catalana i gosa dir coses que de cop et quedes paralitzat a la cadira, no? Com diu el fangar retòric de les cobles de Manrique. I tu dius, Déu meu, i què passa, no? I clar, és aquesta contundència o està dinant parlant d'un poeta croat i de cop et diu aquesta merda de bigues, això es construeix malament i llavors diu es construeix malament el poema, no? Que és aquesta... I llavors ell ho explica molt bé perquè és clar, en el castellà i té posat el sentiment també. Quan ell parla d'aquests poemes de Tenerife, de les dones que posen un coixí a l'ampit de la finestra per parlar,
ell va conèixer una oralitat del castellà, no és només la llengua llegida. I clar, això ja forma part, diguem-ne, d'un cor bilateral, no?, per entendre'ns. L'altra cosa, o l'altre tema que a mi també m'agrada destacar del Joan és l'exactitud. L'Àngels ho ha dit d'una altra manera, no? Quan corregeix o deixa de publicar poemes, també perquè coneix què representa la destrucció. En aquest llibre de la poètica, per exemple, hi ha una pàgina molt bonica on explica el càlcul d'estructures que va fer d'un edifici de Vitòria, una cúpula, no? I llavors diu, mai de la vida vaig ser afecte a cap dels meus edificis, però aquest especialment sí, perquè d'alguna manera en aquell moment, doncs, com que encara no hi havia 3D i aquesta mena de coses, una mica era un risc, no?, fer un càlcul d'estructures, i aquell va rebre molts premis i tot, i un bon dia l'Ajuntament no va saber què fer-ne i el van derrocar, no? Llavors, aquest dolor de la pèrdua, no?, fa que cada cosa perduda també tingui la seva exactitud, no?, i el seu moment de perdre-la. I amb això també ho fa amb les llengües, no?, de no abandonar el castellà, per exemple, no deixar que el pes dels canvis s'interposin. I després al mateix temps aquell moment epifànic, no?, de dir ara ja escric en català, o sigui que el llibre ja és poesia en català, no?, que això també és molt bonic dins de la relació del Miquel Martí i Pol. Sí, no? sí. Vaja, sobre el castellà solia dir allò que diu, me'l van fer aprendre hòsties, i ara no hi renunciaré. He rebut moltes hòsties per saber castellà, i ara no me'l trauré de... I sobre el pas en el català, doncs efectivament hi va tenir un paper molt important un altre amic i mestre, que va ser el Miquel Martí i Pol, amb el qual després també va tenir una convivència difícil amb el seu record, no? És a dir, s'ha hagut de sentir dir, i ara també, tot aquest temps, doncs, que ell era el relleu del Martí i Pol dins en aquesta figura molt catalana, d'altra banda, del poeta popular o del poeta nacional o del poeta del poble o alguna cosa. I ell això no s'hi trobava del tot a gust, però sí que s'hi trobava a gust. I era una persona que tenia també, òbviament, les seves contradiccions i home, hi havia una part de ser una persona tan popular que li agradava i una altra que no li agradava tant, no? I sobre el Martí i Pol, me'n recordo que quan va morir varen trucar de Catalunya Ràdio immediatament a ell, a demanar-li què ens pot dir del Miquel Martí i Pol, que acaba de morir. Diu, és el millor que li podia passar. No va dir res més. No era... És a dir, era un poeta molt popular, però no era com el de Tici. No era una persona de paraules amables i en fi, no sé com dir-ho, de donar confitures fàcilment. En fi, Àngels, qualsevol... Bé, ara el debat ja està tan obert que no sabem bé de quin filó... Sí, per això hem obert mil coses, jo no sé, ara ja... El que deia la Susana, no? És veritat, o sigui, hi ha una equació que és bàsica per la construcció poemàtica o pel càlcul d'estructura dels poemes del Marganit, que és intensitat és igual a exactitud i concisió, que ha repetit 50.000 vegades, perquè de la mateixa manera que en un edifici, si el càlcul és imprecís, doncs en el poema passa el mateix. I sí que és veritat que potser no és el mateix que et caiguin 50 bigues a sobre que et caiguin uns quants versos, no? Però vull dir que el rigor i l'exigència l'aplicava igualment a les dues tasques als que va dedicar pràcticament tota la vida. M'ha fet molta gràcia, Sebastià, que citessis a Machado en aquest fragment de les seves memòries, perquè curiosament jo una de les vegades que em vaig trobar amb el Joan
A part va ser per mi una trobada molt important perquè feia poc que ens coneixíem i alguna vegada m'havia demanat que li passés algun dels meus poemes i jo no havia posat. Margarit, Mare de Déu, que li passaràs a aquest home, no s'espareirà només de llegir-te. Però recordo que en aquella trobada em va exigir que li llegís un poema i quan li vaig llegir em va dir ara sí, d'aquella manera que ell obria els braços i sentenciava, ara sí. Però més enllà d'això jo recordo que estava obsedida perquè havia llegit Llum de pluja. Vaig llegir els llibres del primer cicle, els vaig llegir cap a la dècada dels 90, quan havia arribat a estudiar Filologia a Lleida, però aquest llibre no sé per què no em va caure a les mans fins molt més tard. Hi ha un moment a Llum de pluja on ell fa un vers que diu que ja mai més ningú serà un poeta líric. Que si no recordo malament és un vers que fa servir Antonio Machado en els apòcrifs, en l'Abel Martín, em sembla, un fragment en què reflexiona Abel Martín sobre la poesia i diu això. Curiosament, els poetes dels 90, quan comencen a parlar de poesia de l'experiència, els poetes dels 80, quan comencen a parlar de poesia de l'experiència, un dels referents que busquen és Antonio Machado i la poesia dels 50, perquè crec que es troben amb un problema fonamental que crec que el Pere Ballart, al llibre de la màscara, el descriu d'una manera prou clara. Diu, ja es pot dir que si alguna cosa unifica no solament tota la poesia catalana, sinó tota la poesia occidental del segle que hem deixat enrere, és una mateixa consciència d'haver de fer front a un problema molt concret, una crisi molt profunda en l'expressió del joc, en les possibilitats d'expressió del joc. I vull rematar amb un altre comentari del García Montero, que fa així. Creo, en definitiva, que ese es el dilema poético. La posibilidad de contar con sinceridad de primera persona un argumento lírico que trascienda más allá de lo personal, o visto desde otra ladera, la posibilidad de leer un argumento ajeno, pero que nos hable de nuestra propia vida, que nos sea útil, que nombre nuestra realidad. Clar, jo en aquell moment li vaig fer la pregunta al Joan de si ell havia estat ja en contacte amb tota aquesta colla de poetes, sí que després, vull dir, hi van establir una bona amistat i que ha durat fins als últims moments, no? Però em semblava prou curiós que un poeta català en aquell moment, ell em va dir que no ens havia conegut, hagués anat a parar a pràcticament els mateixos referents. Jo quan havia llegit aquell llibre havia passat una miqueta per sobre d'això, però m'ha resultat curiós i m'ha semblat que era una reflexió que calia. Ara que has dit això de que te caiguin les bigues als versos, una cosa que és que me venia allò que diuen en safata i li vaig fer la broma una vegada i va tenir resposta. És que jo vaig tenir un professor a la universitat que sempre deia una cosa que a mi m'agradava molt. Es deia Grimal, també, curiosament, com un professor que ell esmenta aquí, però òbviament no era el mateix. Però el professor Grimal que jo vaig tenir, que a Mallorca és un personatge prou emblemàtic, sempre ens deia una cosa a classe. Diu, vostès estudiàvem filologia catalana i ell ens ensenyava precisament la seva assignatura, es deia Estètica Literària, o Història de l'Estètica Literària. I ens deia, vostès, diu, si tenen alguna pregunta o algun comentari o alguna cosa a dir, la diguin. Diu, i no passin pena per dir un doi. Un doi, una xerrada. Diu, perquè els dois, en la nostra disciplina, afortunadament, són innocus. Diu, perquè si un cirurgià o un arquitecte fa un doi, diu, les conseqüències són terribles. Diu, però nosaltres podem dir els dois que ens doni la gana, diu, i no passa res, diu, no tremolen les parets, no se mor el malalt, diu, no passa res. I jo això li vaig explicar en el Joan, i li va fer riure, però va dir, diu, no és veritat, diu, si cometem dois en la poesia, diu, les conseqüències també són terribles. Era igual de terrible que te caiguessin els versos que no que te caiguessin les bigues. No sé, com que havíem pensat que aquest acte tingués una part de conversa i una part del que és substantiu quan parlem d'un poeta, que són els poemes, doncs, si us sembla, podríem llegir-ne alguns dels poemes del Joan.
és, bé, en fi, oceànic entrar a triar poemes, no? Però a mi, per dir-ho així, m'ha agafat per llegir-ne alguns d'un dels darrers llibres des d'on tornar a estimar, i de dos llibres que van ser molt emblemàtics, un és Càlcul d'estructures i l'altre és Casa de Misericòrdia, i que remeten ja des del títol, doncs una a l'arquitectura, l'altra en els records de la infància i postguerra, etc. Però començant pel més recent, que és aquest des d'on tornar a estimar, hi ha un poema com aquest, Ciutat, que diu així: aturats un semàfor, ens somrius amb el cel de la tarda al parabrisa. Em sembla que aquest nostre és un final semblant al del quartet d'Alexandria, on ella s'ha quedat sota l'aigua, enganxada, i ell la salva, amputant-li una mà. Mutilar per amor. Somrient jo també, et miro recordant allò que amb innocència pretenia en la meva joventut, que mai els meus poemes fossin literatura. Aquest és un que a ell li agradava recitar o llegir en públic. Ell no de dir, deia de recitar. I aquest és un poema que es diu Estimar és un lloc. Assegut en un tren, miro el paisatge i de sobte, fugaç, passa una vinya, que és el llampec d'alguna veritat. Seria un error baixar del tren, perquè llavors la vinya desapareixeria. Estimar és un lloc, i sempre hi ha una cosa que m'ho desvela. Un terrat allunyat, aquella estrada buida d'un director d'orquestra, només amb una rosa, i els músics tocant sols. La teva cambra quan s'alçava el dia. Per descomptat, el cant d'aquells ocells al cementiri, un matí de juny. Estimar és un lloc. Perdura al fons de tot. D'allí venim. I és el lloc on va quedant la vida. De Casa de Misericòrdia. Doncs el que es diu Casa de Misericòrdia. El pare afusellat, o com el jutge diu, executat. La mare, la misèria i la fam. La instància calcula y escriu a màquina. Saludo al vencedor, segundo año triunfal. Solicito a vuecencia deixar els fills dins de la Casa de Misericòrdia. El fred del seu demà és en una instància. Els orfenats i hospicis eren durs, però més dura era la intempèrie. La verdadera caritat fa por. És com la poesia. Un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. El pare en guardava un lloc al seu costat, en un tren que es perdia a l'horitzó. El recordo acostant-se indefens al final, però en trajo i corbata semblava encara com si estés manant. Tenia molta por, molta, i en canvi transmetia una nova dignitat, agafant, elegant, l'últim revolt. Sento el perill passant fora els miralls, i en el pedregar trist de la infantesa, amagat, l'escurçó del seu amor. Doncs jo vull llegir un poema que crec que, en certa manera, també sintetitza una altra de les premisses del Joan i de la seva poètica,
Es titula Torns de Polo Arcaic i fa una picada d'ullet al poema homònim del poeta Rainer Maria Rilke, del que Margarit sempre deia que li havia ensenyat les qüestions fonamentals i que, sobretot en poesia, dubtar és negar. Tors de Polo Arcaic. Captivats per la pedra, tots admirem, imaginant-lo radiant, complet, el dur rostre del Déu, amb el somriure que saben esculpit en el no-res. Cadascú veu el seu miratge estricte, una mirada freda, el front serè. Tots admiren uns braços, les mans grises sense armes o amb l'espasa alçada al cel. Tota aquesta bellesa és marbre d'aire, l'estàtua que mai no existirà més que com cadascú l'ha imaginat. Un poema és també un fragment exacte que busca amb força ser acabat pels altres. Un poema és un tors de polo arcaic. I ara... Perdoneu, però és que hi ha tants que voldria llegir del Joan, que és molt difícil triar el que em vol. Els primers freds. Et vaig acompanyar al museu del parc. Era un matí d'hivern. Vam aturar-nos davant dels primers freds, una escultura de marbre gris, un vell que despullat, mentre el vent arrossega fulles mortes, mira la llunyania. No som distints, l'art i la vida, vas dir-me, però jo només veia un marbre fred, més aviat retòric, i pensava en noies. Entre aquell dia i ara, com un mar, s'estén la meva vida i venen travessant aquest mar gris els meus records, bucs negres de vaixells. He tornat al museu aquest matí d'hivern i penso en tu mentre travesso el parc, mirant la llunyania i envoltat de fulles mortes que arrossega el vent. I ara del càlcul... Un poema que sempre m'ha agradat moltíssim, que és la balada del vell mercant. Sota un cel de color de malva brut, camino sobre els còdols de la platja on vas banyar-te tants estius. Plovisca i hi ha ressaca. El mal temps fa que ningú del poble baixi a mar. El vent m'esqueixa com si fossin llàgrimes. El mar m'ajudarà a explicar-te un conte. Era un vaixell mercant. Lluïa ben pintades les planxes del seu buc. A la sala de màquines, amb tots els llums encesos, greixats llampornejaven els llargs eixos d'acer que fan girar les hèlices. Amb les bodegues plenes i la càrrega fins i tot estivada a les cobertes, va navegar per tots els oceans. Els meus contes són ja tan desolats com la platja de pedres des d'on parlo, a la noia que em mira les onades. Sempre els vaixells tenen alguna cosa de joguina, però per al mercant la sort va canviar. Sorolls imperceptibles, tremolors, lleus avaries i petites peces caigudes que ningú no reposava. Va començar a quedar-se setmanes amarrat i navegava només en tediosos cabotatges. La càrrega que duia era barata i feia mala olor. Ningú mai més no va pintar el seu buc, que rovellava. Sovint s'obria alguna via d'aigua. Parlo amb tu entre les roques de la platja on vas banyar-te tants estius. Les onades i els còdols fan remor com de formigonera. L'horitzó s'aclareix com si anessis allunyant-te cap a algun temps. Allí s'està acabant el conte de la platja. El mercant, escurat, és alta mar, amb ningú a bord. En l'últim temporal tots l'han abandonat. Sota el cel blau, en una mar tranquil·la, comença a enfonsar-se a poc. Moltes gràcies. De nen, el pare m'hi portava. El quadrilàter fet de lona blanca amb baranes de cordes, el ring il·luminat. Eren al centre d'una fosca enorme. Quan els dos lluitadors apareixien, el que la multitud ja odiava, sabíem que seria el que perdria. Una vegada, una altra, el vençut queia damunt la lona
i tornava a alçar-se com la gent que ploraven els seus morts. Acabava llançat per damunt de les cordes, el país trist del pati de butaques que havia depurat o afusellat els seus mestres d'escola. I vaig aprendre més que classe. Què significa lluita? Què significa lliure? Tancaren el local, el tanquen sempre. Però la multitud ja crida a una altra banda. Hem parlat abans de les dues llengües i hi ha aquest poema tan bonic que es diu L'illa misteriosa. En arribar-hi a l'adolescència era un indret amable i bellíssim, i va ser casa meva. Parlant en castellà, jo m'esforçava a fer-ho amb la mateixa melodia. Vaig viure a una ciutat on les dones posaven, en sortir a les finestres, coixins damunt l'ampit per recolzar-hi els braços. Els carrers, amb cases d'estuc rosa, baixaven fins al port. Un dia vaig tornar al meu país abrupte, però l'illa és a prop, a la memòria. Ja no hi podré desembarcar mai més. Tenerife, anys 50, un lloc i un temps, els únics on voldria tornar. Pel seu mar càlid nedava ja un tauró, el meu futur. I per acabar, un poema que m'agrada especialment, que és Els fills del capità Gran. Que el tenia marcat. En la primera pàgina del llibre encara queda la dedicatòria. Des dels gravats a ploma, els distingits aventurers em miren i sento que es fa fosc al Tuna Park. Des de llavors, el seu valer, el Duncan, no ha deixat de buscar pels oceans l'illa on els nàufrags van llançar el missatge. Llegint, fugia d'aquell món que es presentava massa perillós, com les noies després, com la mort, ara. Amb aquest llibre, algú va llançar al procel·lós mar del demà una altra ampolla amb un missatge dins que diu: no fugis, sempre et tocarà algun naufragi, perquè tu pertanys, igual que el Duncan i el capità Gran, al bullós oceà del somni i de l'oblit. Crec que ens hi podríem estar molta estona llegint poemes del Joan Margarit. Si em permet, Sebastià, a mi m'agradaria acabar amb un poema d'homenatge que li vaig escriure al Joan quan va morir. De fet, jo no sabia que la seva mort m'afectaria tant com em va tocar, i penso que el que ell diu és veritat, que potser la poesia al cap i a la fi és l'última casa de misericòrdia. Com a mínim a mi escriure el poema em va servir per posar a lloc tot aquell removiment interior que tenia. El poema es titula The Wasteland, porta una cita de Walt Whitman que diu: oh capità, el meu capità, el nostre viatge s'ha acabat. I fa així. Emmascara la llum el filtre gras dels núvols on s'esplomissa el gall ferreny i fosc que anuncia el dia. No vull sentir cantar la ploma negra que faci el bec bot de silenci, que s'empassi tots els noms de la mort. He vist migrar l'ocell des de l'orient i tanco el puny quan la corretja nafra per contenir el poltre de la llum, pregant que no te'n vagis. No escoltis la demanda del barquer, no escoltis la balada del mercant. Digues, com es calcula l'estructura de l'absència? Com es detura la cursa del mai més? Perquè no hi ha final feliç per aquest conte. He vingut a esbotzar la serp de la tristor contra la mort. Pujaràs a la muntanya de les tombes, del cementiri del mar seràs hostatges, i a boca de blau et rendiran tributs velers i barques, gavines i marees. Veus com s'obre un canal al pit del bosc? Tornen ocells del verd per perbocar el teu nom sobre l'oblit, i mansament s'acosta l'animal del vers, deixant un rastre de pinassa a la malura. Oh capità, el meu capità, ja sé que no t'escau la terra eixorca. Volies merèixer la tonglesa d'un incendi sota la vigilància del vent al darrer cabotatge. Dorm, capità, que res he de negar-te, com un far escurat a l'altra mar, flameja faràs l'inextingible tumult d'una pira funerària. Gràcies.
tu, Àngels, i difícilment podríem acabar millor que així. Ja és el que deia abans, ens hi podem estar molta estona parlant del Joan, recordant el Joan, llegint els poemes del Joan, i crec que ens hi estarem tanta estona com tota la vida. Moltes gràcies a tots per haver vingut i en fi, salut i poesia.